Ha de venir a ajudar-nos. Volen destruir el nostre parc. Vols que destrueixin les cases i tallin els arbres? Doncs jo no penso rendir-me. Imaginem que volen construir un edifici. Per a mi seria dolent perquè em quedaria sense anar al parc i a mi m'agrada molt. Que el que dibuixa es converteix en realitat. Si ens imaginem que nosaltres tenim aquest poder, que podem dibuixar el nostre barri i que això es convertirà en realitat, què dibuixaríeu? Jo dibuixaria parcs, menjar, moltes més coses que això és un plat de res. Casa i parcs també. Entre tots podem imaginar com serà Maixcasca. Hi posaré un tobogan. Voldria un tramvia nou. I gronxadors. I molts més arbres. Construiria més parcs. Que els parcs tinguin més césped perquè la gent vagi a disfrutar allí i menjar, passar el rato amb la família. Faria com un parc més gran, que sigui més gran i sigui com una aventura. El planeta és nostra casa.